I aquest és un moment simbòlic, sobretot. És el moment en què el seguici cerimonial arribava a la plaça de Sant Antoni, a Vilanova, acompanyat de l'Inxa Brass Band, per iniciar un dels actes que donen el tret de sortida a la Festa Major de Vilanova i la Geltrú. L'issada de la bandera al campanar de l'església de Sant Antoni Abat és un dels moments més emblemàtics que se celebren des del 2007 a la capital del Garraf, en aquesta prèvia de Festa Major, i que enguany no ha pogut faltar. Els vilanovins no s'han volgut perdre l'instant en què la gran senyera arribava a la plaça i s'estenia per ser hissada al capdamunt del campanar. Un moment majestuós que ha estat organitzat pels Pabordes en col·laboració de l'agrupació excursionista Talaia, l'Orfeó Vilanoví, les corals de la ciutat, que han interpretat el cant del poble. Tampoc hi ha faltat la interpretació del cant de la senyera i dels segadors a càrrec de tots els assistents. La gran senyera onejarà al capdamunt del campanar fins que acabi la Festa Major.